Martí, que ens va explicar un poc el funcionament de la fàbrica. Tu pregunta... Sí, sí, el funcionament de la fàbrica. De la fàbrica de aquellos tiempos. Sí. Quan jo tenia 12 anys, mentira, quan tenia 14 anys vaig entrar a la fàbrica. Entonces era tot manual. I les màquines, l'única màquina que n'hi havia era l'esmaltadora, que tenia, a la millor tenia 20 metres de llarga com a molt. Entonces, tu així, avui, has vingut perquè tens un net així per interès cultural o per què? Bueno, jo m'he assomat perquè tinc les meves netes i entonces les companyeres teues m'han dit que si volia que me digueren algo de la Real Fàbrica. I jo dic, vols que te diga jo algo de la Real Fàbrica? Jo dic, perquè jo sabré més que tu, perquè los de Forns Morunos que vaig així l'altre dia, que ho haureu vist vosaltres? No sé, podria ser. Els Forns Morunos, eixos grans que coïen el taulell, jo això he treballat en eixos forns. Després he treballat en els forns de passatges, que tu no sabràs tampoc el que és. No sé el que és. En el forn moruno se coïa el que és l'escaldat, que diuen. El que és l'azulejo simple. I després se barnissava i per el forn de passatge allí se coïen. Que el forn de passatges només eren d'uns 10 centímetres d'alt el forat i per allí se ficaven cada 10 minuts se ficaven 2 azulejos. En una forqueta se feien i per l'altra punta eixien. I ja estaven cuits. I això era el forn de passatges. Això era el primer forn que se va fer per a coure el vernís. Després ja va així modernitzant, que va així el túnel, no, el bicanal. Entonces ja ficaven en unes casilles, ficaven els taulellets allí a la casilla i després ja eixien, allò ha anat progressant. I el que és el forn moruno, que jo li explicava a ella, era un forn, n'hi havia de moltes mides, però n'hi havia que eren molt grans, i allí apilaven el taulell cru. Sí. I n'hi havia 2 càmeres, baix era el dau que diuen, que allí estava on ficaven el foc, i després a la part de dins, per a que no se cremara tant, ja n'hi havia taulell. I després n'hi havia una bòveda i dalt tot ple de taulell també. En uns forats que eixia el foc de baix a dalt, on està, perquè se coguera bé. I dalt també n'hi havia forats per a que isqués el fum. Això està en malea, que entonces allò s'alimentava tot en malea. Entonces, la malea, quins pobles aportaven la malea per a fer-lo? Els pobles eren així gent, entonces se portaven en carros. En carros agarraven un burro? En carros, dos machos o un macho, dependia cada persona dels animals que tinguera, i anaven pel monte i feien en gavells, en una cordeta, es nugaven, i a la millor eren uns carros, i com pesava poc la malea, però allò eren enormes. I en aquesta malea era el que se calentaven els forns morunos. I després cada, no sé, tardaven 8 o 10 dies en coure, se tenien que deixar gelar, i entonces anaven destapant-los, que tenia una boca molt gran, la boca era gran, aquella boca també estava tapada, la destapaven perquè s'anaren gelant a poc, i d'ahí traien el taulell cuit, i d'ahí entonces se passava a un puesto que se diuen que els tocaven un per un, i això també ho he fet. En una pedreta o a mà es tocaven per veure si estaven badats. Entonces això el tenien que apartar. I després d'ahí, ja després de classificar-los, es passaven a l'esmaltadora, després de l'esmaltadora a coure el vernís, i després se tonificaven. Perquè entonces el color era de plom, no era com ara. Sí, que vam fer una entrevista, potser coneixes a la persona que vam entrevistar, que se diu Manolo Pallarès, que és de Llucena. Sí. Pues entonces el vernís que ficaven era de plom, que allò era molt tòxic. I entonces eixien els tonos, eixien molt destonificats, el mateix color, a la millor d'un color turquesa, un color blau, un color gris.
la millor hi va haver dos tonos. I entonces n'hi havia una persona que els tonificava segons el tono, els anaves classificant i ja van basar-los i tot, ja estan inclús el rai carregat en un camió sense caixes ni res, a granel. Tots arregladets, una fila i en palla d'arròs perquè no se trencaren. Què t'ha paregut? Bueno, molt bé. Bueno, pues aquí acabem la nostra entrevista d'avui i moltes gràcies per haver-la mirat. Moltes gràcies a vosaltres. Vale.